Avui la família Ojetista estem contentes i contents. La Dolors Bassa per fi sortirà de la presó. Per fi la podrem abraçar sempre que vulguem i a l'hora que vulguem, no estar pendents de si s'entra o surt d'un tercer grau. Avui la família Ojetista també està contenta perquè l'UGT formem part de la solució. Quan fa més d'un any vam presentar l'indult per la Dolors perquè pogués sortir ella i evidentment la resta de gent que estava a presó, van contribuir a la solució i aquest és el camí. Esperem que a partir d'avui s'iniciï un nou moment polític. Un nou moment polític que sigui al centre la política, les solucions, el diàleg i la negociació. I que deixem enrere la judicialització, les posicions enrocades i que trobem com a societat més allò que ens uneix que allò que ens separa. Hi ha moltes coses més que ens uneixen per poder construir un futur junts de justícia, de llibertat i de democràcia.